l'edatisme, aquesta discriminació, no només es dona en la relació entre les persones, sinó que a vegades també és cap a un mateix. Sí que animaria a tothom a participar-hi. Primerament, que és una tasca maca, i segona, que és una forma de tindre contacte amb la mainada que molts es troben que els avis els tenen apartats, els tenen lluny i no tenen l'ocasió que els hi puguin explicar un conte, no tenen l'ocasió que els hi puguin tindre aquesta proximitat familiar. Ens trobem els avis que anem a aquestes escoles que podem gaudir de la mainada dels nets o dels nets d'altres pares que no vam poder nosaltres en el seu temps degut a la feina, que marxàvem de casa, que encara dormien i quan tornàvem ja tornàvem a ser altra vegada a dormir. Cosa que ens ha servit per poder veure el que ens vam perdre i guanyem ara, encara que sigui amb els nets o amb els fills d'altres pares que tenen la sort que poden estar més per ells. Una pregunta al aire. ¿Somos capaces de mejorar nuestra sensibilidad, actitud y comportamientos edadistas?
Sobretot en escoles com avui el Far d'Empordà, quan hi ha 50% d'infants i 50% de gent gran, és meravellós perquè funciona amb molta facilitat, no? Com cadascú es pot anar ensenyant la seva dansa i compartir des del cos i jugar i riure i que es difuminen les fronteres i com els infants poden gaudir dels seus avis i àvies o no. També ve la gent, intentem que vingui també la gent gran dels pobles sense que tinguessin nens i netes. Sí, compartir un altre tipus d'estona, que és algo bastant inhabitual per ells i elles, i que la gent que també té nens i netes també poguessin entrar a l'escola a fer una altra cosa que anar a cuidar, sabem que els avis i les àvies són molt de suport per moltes famílies, d'ajudar, de cuinar, de recollir els nens, oferir també des amb les escoles una altra manera de relacionar-se, de jugar, de veure que la gent gran sap molt de ball, coneixen moltes cançons i tenen encara molta energia i moltes ganes de riure i passar-s'ho bé. Que m'agrada molt, d'un avi, que cada vegada que era el seu aniversari, la família li feia un dinar en un restaurant, la convidaven. Es venia contenta, tota contenta, acabat. No ploris. No ploris, però tu estaves aquí avui amb mi. A cada pas que feia, a cada moviment sentia la teva energia. Escolta'm, te'n recordes quan em deies que veiés com si ningú em mirés? Potser em deixin les paraules o potser em deixeu vosaltres o només els anys que em posin a mercè d'alguna onada, a mercè d'alguna onada. Mentre tot això m'arriba, que a la força d'arribar-me potser tingui temps encara de robar-li a la vida i així omplir el meu bagatge. Mentre tot això m'arriba, vida, mentre tot això m'arriba,